Moltes gràcies per haver acceptat i volíem saber per quin motiu vas decidir estudiar química. Pues, la veritat és que aquestes decisions s'aprenen de bastant jove. Tens allà tot el llistat d'opcions i dius com ho faig. En el meu cas, el darrer any d'institut havia guanyat un premi a l'Olimpiada de Química, havia fet un quart premi i havia tingut dos professors de química que m'han agradat molt a l'institut i en el final vaig prendre la decisió de tirar cap a aquest camí. I si no haguessis triat química, tenies pensat fer una altra carrera? Física, sí. I vas trobar molt difícil el vot de l'institut, de batxiller cap a la universitat? Difícil, sí. Bueno, sempre hi ha adaptació, no? Quan passes d'una etapa a l'altra, però com que el canvi no és només que sigui difícil les assignatures, sinó que és un canvi també de vida, que això ja vos arribarà, jo crec que ho passes de forma natural. I una vegada vas acabar la universitat, la carrera, tu quines sortides més importants creu que té aquesta carrera i quines vas decidir agafar? Jo vaig decidir tirar per la via acadèmica, me vaig posar a fer un doctorat, i de fet la meva idea era després anar a l'estranger uns anys, fer un postdoctorat i intentar fer una carrera acadèmica com a professor a la universitat. I pel camí, pues, durant l'època de doctorat, en el laboratori on estàvem, va sortir aquesta oportunitat i hem anat fent les dues històries en paral·lel. Sortides n'hi ha moltíssimes, dins medi ambient, dins docència, dins alimentació, i ara avui n'hem presentat una distinta, que és desenvolupament de medicaments, que tal vegada és menys coneguda. Antes de fer feina a l'empresa, vares fer una altra feina, que antes de ficar-te dins l'empresa? No, la meva única feina ha estat a dins Sanifit. Vaig acabar els estudis de doctorat i amb en Bernat vàrem muntar el projecte directament i en paral·lel tots aquests anys he estat fent classes a la universitat. I finalment, aconseguir aquest èxit tan mundial, com ha estat i com ho has sentit? Pues ha estat complicat, perquè les notícies no passen així com molta gent els ha percebudes, no? Que de sobte surt un bolet i dius, ara aquesta gent d'on ha sortit, sinó que t'agafen després de molts d'anys d'anar picant pedra. I després pues, passen aquestes notícies que jo realment no les citaria d'èxit, sinó d'oportunitat. Oportunitat per ara un producte que no té mala pinta, poder-lo continuar desenvolupant i a veure si mos arriba a tots els malalts. Molt bé, bueno, moltes gràcies, això és tot.